amb el teló de fons de la Sagrada Família, amb les torres que s'enfilen amunt i que són la representació dels apòstols, avui l'Evangeli ens parla d'ells. Diumenge, final de l'octava de Pasqua, en què apareix un personatge molt popular, en què tots ens hi podem sentir reflectits, Tomàs. Jesús es torna a aparèixer i torna a dir pau a vosaltres. Per tres vegades diu pau a vosaltres. Per què deu insistir tant en això, Jesús? Perquè estaven desanimats, desconsolats, desconcertats, torbats. Pensaven que el seu projecte de construir un món nou ja no era possible. Mort Jesús, els seus seguidors es troben perduts. Jesús els torna a dir pau a vosaltres. No tingueu por. No ploreu. I amb aquestes, que la primera vegada que s'apareix als deixebles no hi ha Tomàs. I Tomàs, quan els altres li diuen que han vist el Senyor, que han vist a Jesús, els diu que sí, home, que si no li veu les mans marcades pels claus i no li fica el dit a les ferides dels claus i la mà al costat, on hi va travessar la llança, que li expliquin uns altres cuentos. Però en la segona trobada amb tots els apòstols, Tomàs hi és. I aleshores Jesús li diu: porta les teves mans, mira les meves ferides. Bé, aquí hi ha, doncs, la paradoxa i l'element revelador d'aquest evangeli d'avui. És en les llagues del dolor, del sofriment, a un sofriment en vida, on hi posem esperança, on és Jesús ressuscitat. Aquesta és la paradoxa, és a dir, que els que creuen són aquells que es compadeixen dels altres. No tant aquells que reconeixen un Déu o fins i tot reconeixen a Jesús. A Déu se l'ha de reconèixer? O el reconeixem? No amb una veritat intel·lectual, amb una adhesió intel·lectual, sinó quan veiem el dolor, el sofriment, la injustícia d'una altra persona i el nostre cor es mou i es mobilitza, s'implica, es compromet, transforma allò, li dona esperança, li dona motius per refer-se. Això és resurrecció. I això és creure en Jesús. I això és creure en el seu projecte. Jesús es troba amb ells per refer el projecte, per donar-los una missió. I els hi torna a dir: us envio a que aneu arreu del món a continuar el projecte que vaig venir a inaugurar. Per tant, totes aquelles persones, siguin creients o no ho siguin, que davant del dolor, del sofriment, de la injustícia, no es queden quiets, se'ls remouen les entranyes, es compadeixen i s'impliquen per fer costat a aquestes persones, per transformar, per construir un món nou, un estat nou, un món millor,
estan dient que creuen en la resurrecció. Quan Jesús diu avui, feliços els qui creuran sense haver vist, que és el que li diu a Tomàs, jo crec que ens està dient a tota la humanitat, feliços tots aquells que transformeu, bregueu, construïu un món nou, us impliqueu, encara que no hàgiu vist a Déu, no hàgiu vist a Jesús, no sigueu creients de cap confessió, però teniu el seu esperit perquè us compadiu i, per tant, sembreu esperança en tot allò de mort que hi ha també a la terra. Bé, doncs, tots aquests deixebles, aquests apòstols que estan escampats arreu del món i que breguen per construir un món nou, tots aquests són els benvinguts, els feliços, perquè sense haver vist han cregut. Han cregut que el món es pot transformar i que el món cal continuar sembrant-hi esperança arreu. A les torres de la Sagrada Família n'hi ha algunes que encara no hi són. Jo hi visualitzo totes les persones de bona voluntat que també transformen, es comprometen, s'enfanguen per donar esperança en el dolor dels altres. Que tinguem tots un molt bon dia.